Escola Municipal de Música de Granollers. Saps què fem a l'escola? Nosaltres t'ho expliquem. Tenim orquestra de corda per grans i petits. Conjunts de guitarres per grans i per petits. I conjunts instrumentals per grans i per petits, esclar. També tenim corals per grans i per petits. Si us agrada el jazz, no patiu, tenim l'ensemble de jazz. I quan ens ajuntem tots, som una gran orquestra simfònica. Ja ho veieu, a l'escola tenim orquestres i conjunts per tots els gustos. T'hi apuntes?